l'arquebisbe Miralles, quan des del règim li van dir que les esglésies havien d'usar el castellà, va dir, no, les esglésies man jo, i se continuarà usant el mallorquí, i se va continuar usant el mallorquí. El catecisme, fins que va venir el bisbe valencià Hervàs, a Madrid obligaven que ho fessin en castellà. I aleshores aquí sempre se van fer les dues edicions. A Madrid enviaven la castellana i aquí feien servir les dues, però bàsicament l'edició en català. El que passa que després hi ha un tema un poc més fosc, i és que quan el Concili Vaticà II opta per les llengües vernacles, això és el terme que utilitzen, vernacles, bona part de l'Església, que recordar que això era l'any 65, bona part de l'Església de Mallorca interpreta que vernacle és castellà. I en aquell moment, a llocs on fins aleshores mai s'havia predicat en castellà, se passa a predicar en castellà. Los letreros en idiomas diferentes nos desorientarían y no sabríamos al pronto en qué lugar nos encontramos hasta que el azul de la mar y la dentada silueta de la catedral nos recuerdan que estamos en Mallorca. L'Església no és l'únic terreny en què el català retrocedeix durant aquells anys. Amb el boom turístic, milers de visitants omplien les nostres costes i amb ells arribaren els immigrants que havien de treballar en el sector de l'hoteleria. Amb el nou marc demogràfic, per primera vegada, el carrer deixa de ser catalanoparlant. El problema no és la immigració considerada aïlladament. Els immigrants, a qualsevol part del món, quan s'estableixen a una terra, el que fan és aprendre i parlar la llengua que els és necessària per desenvolupar-se en aquesta terra. El que passa aquí és que els immigrants que van arribar als anys 60, als anys 70, arribaven a una terra on hi havia una llengua esclafada. I, a més, la llengua que ells parlaven era la llengua hegemònica en aquesta terra. La manca de normalitat social de la llengua ha estat allò que ha fet que els immigrants no s'hagin integrat, però alhora la no integració dels immigrants és el que crea una situació de normalitat política, de normalitat lingüística. Per tant, és un cercle viciós el que tenim. El 3 de gener de 1963, la nova cançó arribava a Mallorca amb el concert de Raimon a l'Estudi General Llulià. S'obria un període en què es tolerarien certes actuacions en favor de la llengua. Ho he de comptar, eren 11 o 13 cursets que feien de 3 dies. Alfabetitzàvem els mestres, els deien com ho havien de fer, feien conferències, hi venien Moll, hi venien Llompart, hi venien Pere Llebrés, etc. Anàvem variant. I molts ja se van animar i van començar, els donàvem el material, que en bona part era material d'una revista pedagògicament magnífica, que és Cavall Fort. Li deien el pare Cavall Fort, perquè se passejava amb uns 600 plans de Cavall Fort i els anava repartint. Era una revista infantil, encara existeix. Em van treure de Mallorca per nacionalista l'any 69. Hi va haver una votació i va guanyar la votació que jo allà els creava un conflicte del que estava fent, que ells no estaven d'acord, i em varen desterrar a Roma. Vaig estar a Roma 2 anys i acabat aquest temps jo volia tornar a Mallorca i no, me van enviar a València. Represàlia política, sí. La tasca desenvolupada a l'ensenyament serà visible l'any 1970, quan s'aprova la Ley General d'Educació. En ell es contempla l'ensenyament del català. Ens trobam en una època de canvis. A la premsa apareix ja alguna aportació dels representants d'una literatura catalana en plena eclosió. S'organitzen cursos i seminaris. Però el principal canvi es viu el novembre de 1975. Comença una nova etapa. Va haver un element que jo també hi vaig intervenir, i n'estic molt orgullós, que era el Congrés de Cultura Catalana. El Congrés se va fer del 76-77,
I aleshores, aquí ens van plantejar el Congrés en un sentit de reafirmació nacional. I del Congrés va partir la idea de crear la manifestació per l'autonomia. I va ser quan van tenir la primera reunió, 2 mesos abans de crear-se la manifestació, en tots els partits, vostè inclosos. Va ser un èxit que ningú se va esperar en aquesta vida. Perquè treure, aleshores, amb un governador civil que era franquista total i absolut, aleshores, en aquell moment encara aquí, treure 20.000, més de 20.000 persones al carrer, no era feina fàcil. Sortint de la plaça d'Espanya, va arribar fins a la plaça Major, on en Llompart va llegir un discurs, un manifest. I aquest dia va ser un dia realment important, perquè va ser el punt de partida de tot el que se va fer després. Jo hi ha un moment que m'agrada molt, i és quan el 83 s'aconsegueix que l'Estatut se posi llengua catalana com a llengua oficial. Pensant que si això no hagués passat, tots els problemes que viu actualment el País Valencià. Les Illes Balears s'han estalviat un munter de problemes lingüístics amb aquesta definició clara i contundent, de manera que el 83 l'Estatut digui llengua catalana, jo crec que és una passa clau i una passa fonamental. Llavors, el Partit Popular, Alianza Popular, si ho recordam exactament, no podia tenir una conducta anticatalonista perquè estava tapada per la onada, per la servor, com diuen en castellà, del que va ser l'etapa de la mort, de la postmort d'en Franco, en què encara la gent recordava allò de llibertat i amnistia i estatut d'autonomia. No era tan vell, això, encara era recent. Jo crec que la tàctica Canyelles era donar un marge a avanços teòrics, legislatius, però després tampoc no donar suport a el que tu mateix havies aprovat. S'aprova una llei magnífica, la llei de normalització lingüística del 1986, però després aquesta llei no se'n recorden que l'hagin promulgada. Fan com si fos paper banyat. Els únics que de veure ho intentaran aplicar serà el primer govern del Pacte de Progrés del 99 en el 2003. El 29 d'abril de 1986 s'aprova al Parlament de les Illes Balears la Llei de Normalització Lingüística.